Bé, el dia d'avui estem en la jornada de portes obertes del Museu de la Cuina de la Costa Catalana a Can Ganga i el que volem fer és obrir un procés participatiu per a la gent que vulgui venir a veure els espais museogràfics de la col·lecció permanent que estaran oberts als visitants i que la gent pugui doncs, veure els diferents textos que hi ha, provisionals, per tenir el vistiplau de la gent d'aquí. Inclús aquests dies que hem estat fent els muntatges estem rebent sessions i donacions de noves peces que incorporarem també a la museografia. Com veureu, bueno, està finançat a través del grup d'acció local pesquer i del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca de la Generalitat i dels fons europeus de pesca. Estarà centrat l'exposició permanent en tres àmbits: cuina marinera, que és la cuina de la marineria, cuina dels pescadors i la cuina que es feia a casa a les famílies dels pescadors, que després va passar als restaurants, la cuina de les masies de marina i la cuina dels boscatans, no? Els llenyataires, peladors de suro, carboners. Aquest és, diguéssim, l'enfoc que veureu aquests dies. Bueno, l'exposició estarà, la museografia estaran treballant des d'aquest mes de desembre fins a finals de gener i tornarem a fer una altra jornada de portes obertes per la Festa Major d'hivern, on ja esperem que estigui la museografia d'aquesta col·lecció permanent ja definitiva. I tenim previst ja també com les dues exposicions temporals, la primera sobre la cuina dels pescadors de Blanes, Lloret i Tossa, i la segona sobre cuineres i coqueses. No? Les coqueses eren les cuineres temporals que treballaven sobretot o bé pels estiuejants a l'estiu o per festes puntuals. No? I també en aquest sentit doncs, fem una crida a la gent de Tossa que tingui fotografies o tingui elements que podem tenir per aquestes dues exposicions. No? I aquí estem estirant fils i estan sortint històries molt, molt interessants.